know it would be. Les plegadores d'oliver. Contentíssims de tornar a compartir amb vostès aquesta última nit de festes de la cinta. Gràcies. Sí, xec, xec, xec. Pues moltes gràcies. Avui que no estem arremullats, he acabat una orba. Xec, si n'hi ha de gent, hasta la xurreria, però que hi ha gent avui. Això deu ser que són els focs ara després, el que passa aquí. Ah, una cosa us he de dir, hem començat puntualíssims, hi havia gent aquí que a les 7 de la tarda ja ha vingut a berenar, ha berenat, ha sopat i ha resopat, com aquell que diu, i nosaltres ho tenim aquí en 20 minutets, acabarem perquè poguéssim arribar tots els focs, eh? Vull dir que això va cronometrat avui, eh? Vull dir que una després l'altra, jo xerraré poc avui, eh? I ja ho vinc, una detrás de l'altra, menys 20, mos revisen. En tot cas, ja ho veurem, perquè si hi ha gent que s'aixeca, haurem d'acabar. Dispensa-ho. Bueno, i no hi ha traca, que mos ho han dit, eh? Que abans havia la traca la guardarem per a quan se casa algú que ho demani. A la pròxima boda la fotrem la traca, que la tenim guardada allí darrere, ja que hi ha uns focs artificials, doncs millor. No, que la guardarem pel Renaixement, que aquí tot... Ah, correcte, tot s'aprofita, això és perfecte, doncs per al Renaixement. No, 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 no,
30 anys al 4M. I els volem oferir un concert especial. I què té d'especial? Doncs que més que cantar nosaltres volem que canten vostès. Que canten vostès amb nosaltres. Per això... Anem a fer el carrilet de la cava. Xai, però a veure, Quico, no era l'última esta? Aquesta era la que tenia per al final? Era l'última, però per si no mos deixa temps de fer-la. Fem la primera i l'última per si acaso, i després ja entre mig farem alguna cosa, no? Vinga. Afinem. Més afinat, eh? Si no, més afinat. Sensacional. Ara jugarem així. Pop, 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 pop. Va, Jaume, Jaume, es pendegem nosaltres que no ho arrencarà tot sol. Va, arrenquem nosaltres, va. Pop, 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 pop. Perquè els autos i les motos no li saben guanyar el pa. Però jo que sempre penso en los amics que m'han fet bé, en cariño i jo li canto per poder donar saber del carrilet de la cava sempre ben recordaré. Ai, carriler, quan a poc a poc avançaves, quina il·lusió, quan esperava uns pares, lo teu xiulet, volem tornar-lo a escoltar. I colles de valencians, abraçades, gent malalta, de quartana i de dolor, i cistelles en pollastres, alguna arena i capons, aubergínies i tomates per a regalar. Yeah.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Calma, amor.